Dia número 5. Arribem a l'Equador perquè és la quarta jornada puntuable d'esta edició número 36 del Campionat de la Comunitat Valenciana de Coloms Esportius. Edició número 36, 26 trofeu president de la Generalitat Valenciana, primer trofeu Caixa Popular. Novament, les càmeres d'ADN Valencià tornen a esta preciosa localitat de la Costera, a la Llosa de Ranes, per enregistrar, com els hem dit, l'Equador. Ja estem a l'Equador en este torneig de coloms esportius. A veure quantes sorpreses ens depara la jornada d'avui. A uns minuts de fer ja la solta dels coloms en esta cinquena jornada, quarta puntuable, estic amb Rafa Ripoll, de la Federació de Colombicultura de la Comunitat Valenciana. Bueno, Rafa, arribem a l'Equador. Fes-me una valoració de la setmana passada. Bueno, va ser una setmana no molt complicada i van haver molts coloms que han perdut el tren, que com si diguérem, han perdut molts punts. Avui és un dia que feia molta calor, gràcies a Déu ara ha mogut el llevantet i ja fa una vesprà més pròpia per a la colombicultura que fa unes hores enrere. La setmana passada vam patir molt de calor. Esta vesprada, quan he preguntat sobre la coloma, no m'han sabut dir la seva especialitat. Això vol dir que esta vesprada serà molt interessant? Sí, esta vesprada en esta coloma tinguem unes perspectives molt altes perquè és una coloma que sap treballar molt bé i llevar-se els coloms amb prou facilitat. Una coloma que no li fan la majoria de coloms tope, que diguem, i igual toco taronxers, que toco canyars, que toco albardisses, és una coloma que no té un paraero fixe, però que sap llevar-se els coloms. Ja podem fer als nostres telespectadors una aproximació de la classificació dels coloms. Això vol dir que els que estan primers classificats es mantindran o la cosa encara es pot manejar tenint en compte que queden 4 jornades encara? Bueno, en esta coloma pot canviar tot totalment. Esta vesprà ella pot fer un enganyar i deixar coloms que no puntuaran pràcticament en tota la vesprà i coloms que aprofitaran i faran pràcticament tota la vesprà i canviarà molt la classificació. D'acord, moltes gràcies. Valoració tenint en compte que estem a l'Equador de la competició de la setmana passada i perspectives de lo que tenim per davant. Perspectives, home, avui és una coloma molt veterana que deu de trencar. A veure si trenquem el concurs ja i ho aclarim un poquet, si no van tots ahir empatats, i cada vegada tenen més pressió i a veure si trenquem avui ja. Com va la classificació? Perquè has dit que n'hi ha molt d'empat. Sí, n'hi ha 4 colors davant, 7 punts davant, i després crec que n'hi ha una trentena llarga empatats darrere, que van a 7 punts. Parlant de la coloma d'avui, estàvem preguntant quina era la seva especialitat i els teus companys no han sabut dir-me exactament si és de xiprers, si és de taronger, si és de canyar. Bueno, ara està un poquet, este any ha eixit un poquet més fluixa, però l'any passat em va donar molta feina en un concurs que vaig fer així. Va tocar xiprer, va tocar taronger, ho va tocar tot i al final es va amagar des d'un barranc i des d'una mata. Salva, arribem a l'Equador de la competició, valoració de la participació del teu colom fins a dia d'avui. Pues bé, la veritat que molt bé, perquè en teoria, sense voler, són molts classificatoris, entonces duem molt de temps també participant i en el cas que un colom arribi a la comunitat és un mèrit, ja.
Ahora tiran el puente, pero no soltamos los polvos, ¿vale? Esperamos 5 o 6 minutos. Haced el favor, ir soltando los palomos y haremos la prueba. Repito, ir soltando las palomas, los palomos y haremos la prueba. Paloma al aire 26. Vale, la paloma ya vuela 1 minuto, la paloma es válida. 7:26 se suelta la paloma, 7:31 comenzarán a puntuar, de no pasar nada, 9:31 se terminará la prueba. Pueblo viniendo por Játiva. Rafa, se sap per on ha anat la coloma? Diuen que vola baixeta. Sí, vola molt rasa, està per baix per les hortes. Ja ha parat en un bancal de taronxers i ha eixit a volar la coloma. No sabia si s'han quedat coloms enganyats o què. Anem ara cara on està la coloma. No és el canvi de referència, és l'altre. l'AMC, lo tengo aquí parado encima de mí. Vale. Entonces, el 22... La paloma va a parar, que se quedan los palomos. Sí que está. El palomo está, lo acabo de ver yo. 40, 15... Sí. Y aquí están los 46. Mira, coloma al aire, Al 46. 46-0-0. Vale, 45-56 no se ha vuelto a volar para que tenga el puntito. Y el 46-04 ha salido la paloma. Apunta, Miguel. Rafa, uns minuts en este hort i ara sembla que la coloma s'ha anat a l'altra banda del poble. Sí, la coloma ha tornat a repetir, on ha fet la primera parada, però ara acaba d'eixir. I així en l'hort este s'han quedat molts coloms enganyats, almenys 20 o 25 coloms enganyats. I això, pues, a lo millor perden ja tota la vesprada. Al 54-22 se cogerá el Viva España, va y el sargento, ¿vale? Terapia también se había cogido, ya pierde, cántalo. 7-54-22, que sale paloma fuera de paloma, Salamero y terapia. Uno para. Paloma para meta vaya, ahí en el barranquete de las chopas. ¿Dónde está? Dime. Apaga el phone. Vamos a tener que puesto para bypass. Espera, Hay varios palomos arriba. ¿qué nos pasa a usted? Eso digo, Aquí hay demasiada gente, haceros Por todos favor, haceros para atrás por si entra. Pero sí me los puedo pasar. Mira, la coloma és que ha parat en un xop, ha ramejat ràpid per avall i s'ha tirat a un albarcer i de l'albarcer està en terra, baix de l'albarcer, està totalment tapat per l'albarcer i no tinguem visió directa en ella, llevant dels arbis que són els que estan allí baix en ella. S'ha amagat molt la coloma, els colors que no estan en ella és impossible que topen en ella
i és que estan en ella, pues, allí com n'hi ha molta runa, de brosso y al barcer, pues pueden perder la coloma. Enfrente tuyo. Arranco, fuera de Paloma, ya pierden Viva España, Calvin Klein y más por menos. Si ves alguno más me lo dices, Ricardo. ¿Quién está volando por ahí? El Calvin Klein. Ahora baja el más por menos, mira a ver si se mete. Aquí hay palomo, aquí en este lado Vale, del a las suelo. 8:04, 20 segundos, ha conectado el más por menos. Aquí va a ser difícil porque está ahí debajo del zarzal y está oscuro y no se ve nada de momento. Esto lo único que puede pasar aquí es que se salga ella con unos cuantos y Muy habrá claro, algo, pero de momento claro. están todos palomos ahí con paloma, ¿vale? El dominó. ¿Cómo es que te has desplazado tantísimos kilómetros hasta la Comunidad Valenciana para ver este espectáculo? Más de 7.000 kilómetros a través del presidente de la Comunidad Valenciana, a través de Ricardet y de mi amigo Finis, más conocido por Vicente Martí Uñón, del Club Náquera, donde también pertenezco a él ahora en este momento. He tenido la oportunidad desde el primer día que se hizo el vuelo de enseñanza y acoplamiento de los palomos, y he venido a dar 3 sueltas ya. Y ha sido lo máximo, y he estado en otros eventos importantes aquí de la Comunidad Valenciana. En el Regional 1 también estuve. ¿Cómo se vive la colombicultura en Cuba? Tiene pasión porque la llevaron los españoles en el año 1957 y a raíz de 1963 se organizaron. Casi todos eran de la Comunidad Valenciana y también había algunos de Murcia y Canarias. Última pregunta, ¿qué significa para ti estar aquí? No, esto es lo máximo, es un sueño de tantos años hecho realidad, 3 años para llegar aquí a España por el problema de la pandemia y lo logré. Y voy a estar en la final de Su Majestad el Rey también, estoy invitado por el presidente Javier Prades. Bienvenido, Pepe, gracias. Gracias, un placer para mí trabajar con que me han entrevistado mis colegas de la televisión de ADN Valencia, la Comunidad Valenciana. Got Talent, la fuga. Bueno, José, complicat el lloc on s'ha estacat la colomada. Podéis ver bastante complicado para controlar. Dime, Salva. Un segundo. Dime, Salva. Sí. ¿Está Carmelo aquí? ¿Qué está pasando? Pues mira, la paloma, como puedes ver, está buscando sitios bastante complicados. Ya la primera parada, cuando hemos llegado, ya la teníamos bajo con los pocos palomos que hemos cantado en la parada. Han hecho ahí algún minutito. Ella ha salido enseguida, es una paloma que se mueve bastante. Aquí, por lo que se ve, pues ahí dentro, como podéis ver, está bastante oscuro. Los palomos están ahí con paloma. Ella tiene que estar en algún sitio metida en algún tipo de, debajo de alguna rama o algo que no la tocan, porque si no, esta paloma es de movimiento. Así como te dije que el otro día no iba a salir, con esta no me la juego, que la conocemos ya y esta última hora estamos a despensas de que pueda salir. Los guantes, todo. Todo. Vale. ¿Vale? Vale. Venga, voy. Un poco antes de terminar. ¿Vale? Lo tengo todo preparado ya. Vale. Es que para sacarlos por aquí se ha tirado Ricardo. Por allá. Vale. Con los cajones los sacaremos. Saldrá, pero por allá. Sí, sí. Vista la complicada ubicació de la coloma, el que estem veient ara són els membres de la delegació de l'organització amb els transportins especials per a replegar els coloms. Els coloms només els tocaran els àrbitres per seguretat dels animals i per tranquil·litat dels propietaris. Ens n'anirem a l'altra banda d'aixà, a l'hort de Tarongers, per enregistrar aquestes imatges, perquè des d'ací vist el complicat de l'orografia és impossible. Los transportines se van a utilizar para sacar los palomos, para que los árbitros los cojan todos, los saquen aquí y los reparten cada uno a su dueño, y así no hayan equivocaciones ni todo el mundo esté encima de ellos. Y luego las herramientas que hay encima, como las hierbas son de estas de pinchas que no puedes meter la mano si no te pinchas, pues está la hoz y el serrucho para ir cortando y con los guantes que no pincharse y sacar los palomos sin que se enganchen y se hagan daño.
la veritat que esperàvem tot molt de la Coloma i no defraudat. A veure, ha pogut fer igual algun tall més a l'última hora i tot, però la veritat és que sí, que la classificació l'ha escalonat, són 3 o 4 coloms que fan tope avui soles, hi ha una parada que ja fa una distinció ahir, molt de colom que ha perdut tota la prova, que ha fet una enganya gran d'uns 30 coloms, i després anant per aquests coloms, la classificació cada vegada més escalonada. I que esperem que encara en queden 3, però va definint-se la classificació. Bé, a veure, com a curiositat, has d'estar molt orgullós del teu equip perquè avui han treballat de valent per l'orografia del terreny. Sí, sempre la veritat és que dic que els àrbits som sempre que són el patito feo d'aquest esport, però la veritat és que no està a prova soles, totes les proves donen tot el que poden, així hi ha un equip d'arbitral de luxe, i la veritat que avui s'han jugat el físic, com es sol dir. La coloma s'ha ficat en un barranc prou tupit, y pues en unos huecos, a lo mejor de animals o lo que siguera, la coloma s'ha ficat en els huecos ixos, ha estat allí hasta al finalitzar la prova. D'allí l'han tingut que traure, bueno, hem tret la manca, que diguem, hem desplaçat els coloms i la coloma estava un poc més amunt allí en el hueco, que no podia eixir per ningún puesto, i per poder accedir més a ells han tingut que en les corbelles i en els serrutxos tallar per poder aplegar a treure els coloms. Han hagut 2 coloms un poc més dificultosos, però els han pogut treure tots bé i tots estables.